Ràdio Estel. Escoltant, veient, sentiràs. Explicàvem ara a l'informatiu que avui s'acaba la campanya electoral per a aquestes eleccions municipals de diumenge, una campanya electoral que ha estat intensa, que hem pogut seguir, evidentment, aquí a Ràdio Estel, i que diumenge seguirem aquesta nit electoral des de les 8 del vespre i fins que calgui, en un programa especial que ens servirà per saber com quedaran composats els futurs ajuntaments de tot Catalunya. Dic com quedaran composats els ajuntaments de Catalunya perquè hi haurà casos que, a jutjar pel que han anat dient totes les projeccions, alguns no quedaran resolts. Un dels casos pot ser el de l'Ajuntament de Barcelona, on sembla que s'hi manté aquest frec a frec entre Collboni, Trias i Colau, Colau, Trias i Collboni, Trias, Colau i Collboni. Bé, feu les combinacions com vulgueu, però allà estem frec a frec. El Xavier Trias és alcaldable per Barcelona i aquest darrer matí de campanya ens acompanya a Ràdio Estel. Senyor Trias, com estem? Bon dia. Molt bon dia, perfecte. Ha sigut una campanya intensa, eh? Una campanya... Bueno, totes les campanyes són intenses. Em donen feina, escolta'm, hi has d'estar, i la veritat és que ens va bé. Jo estic molt il·lusionat. Jo crec que ens anirà molt bé. I això del frec a frec, jo crec que no serà un frec a frec. Jo crec que guanyarem amb una certa comoditat i estic molt optimista perquè jo crec que seré l'alcalde de Barcelona. Ara s'ha produït una situació molt curiosa, senyor Trias, perquè vostè sap que ara jo estic en inferioritat de condicions per parlar d'això amb vostè. Ja ho sé, com estàs? Com estàs? Estàs bé o no estàs bé? No, però no li deia per això, li deia perquè vostè em diu que està convençut que guanyarà, i dic, jo si fos d'Adelaida podria comentar-ho amb vostè, si té més o menys opcions de guanyar, però clar, com que de trackings vostè en té, però jo no els puc comentar, no ho sé. Sí, li anirà tan... Vostè creu que no estan tan empatats? Jo, la gent que a mi m'estudia les coses em diu que vaig bé, si no els hauré de cessar. Això està bé, és a dir, no, és bo de saber-ho, és bo de saber-ho. Sí? No, és que estava pensant, què li sembla que es produeixi aquesta situació? És a dir, que vostè tingui enquestes i jo no pugui parlar del que diuen a Adelaida dels australians. Bueno, a mi em sembla molt anòmal. Jo trobo que és una mica ridícul tot això. És a dir, no entenc per què no es poden... El que passa és que hi ha una cosa que és una mica estranya i és que les enquestes s'han convertit en enquestes polítiques. Tu, quan llegeixes els diaris i cada diari, cada un fa la seva enquesta i tal, doncs ja saps més o menys aquell diari el que dirà, no? El que sí que és cert és que més o menys hi ha un empat tècnic, però el que hi ha són després diferents interpretacions d'aquest empat, es cuinen les coses i amb uns donen bé o malament. A mi, com que suposo que els que m'ho fan m'ho cuinen bé, em tenen content, estic satisfet, prefereixo pensar que guanyo, em fa estar a la campanya il·lusionat, positiu, i bueno, després ja veurem què passa. Escolta, si... Vostè és qui té més vots? Sí, encara que hi hagi aquest empat tècnic, que estiguin més o menys a prop, però qui tregui més vots aquest diumenge, senyor Trias, hauria de ser l'alcalde de Barcelona i més tenint en compte aquesta proximitat? Jo crec que qui tregui més vots serà l'alcalde, perquè aquí la gent no acaba d'entendre com funciona, però l'alcalde és el que suma 21. Si ningú suma 21, que pot ser que ningú sumi 21, doncs immediatament l'alcalde és la força més votada. I molts juguen això, perquè hi ha moments que en lloc de prendre segons quina decisió et votes a tu mateix. I llavors això genera una situació
de que la força més votada és això em va passar a mi en el 2011. Jo el 2011 em vaig treure 14, que era una xifra important, però em vaig ser alcalde perquè vaig ser la força més votada. A ningú se li va ocórrer en aquell moment fer una jugada tan estranya com la que es va fer a les últimes amb en Valls per aconseguir que l'Ernest Maragall no fos alcalde d'aquesta ciutat, que jo trobo un escàndol d'un tamany considerable. És una cosa... Vostè no creu que li pot passar el mateix a vostè? Home, espero que no, perquè jo crec que això va passar una vegada i els mateixos que ho van propiciar encara ara estan horroritzats de la tonteria que van arribar a fer. Per tant, vostè està convençut que si treu un vot més que el segon candidat, vostè serà alcalde de Barcelona? Si trec un vot més, estic fotut, Anem de treure... Un regidor més, un regidor més. Un regidor més, sí. Un regidor més, però perquè un vot és tan poca cosa, un regidor més jo crec que et dona una situació d'avantatge important. Tot el truco està de que ningú sumi 21. Si amb facilitat dos forces sumen 21, doncs ja està, no? Però si, no, és evident. Sí. Però si ningú suma 21, que és el més fàcil, que hagis de sumar 21 fent una combinació de 3, doncs, sincerament, jo crec que serà alcalde la força més votada. Amb qui li agradaria sumar 21? Senyor Trias. Amb qui pugui. No, això no... Però alguna preferència deu tenir-la. Sí, però com que això no ho llegeixes, val més no explicar les teves preferències. Això són situacions que jo dic íntimes, quasi. Ja veurem què passa. És a dir, a veure amb qui sumes 21. Jo sé el que van fer l'anterior ocasió, que no va sortir el senyor Maragall. Sí. El meu partit va fer i va votar a favor d'en Maragall. Això va ser un fet i jo faig al revés. Jo dic, senyor Maragall, si guanyo jo, vostè em votarà a favor? Aquesta és la pregunta que a mi no em contesten. Com jo dic, si guanyo jo, senyor Collboni, vostè em votarà a favor? Jo sé segur que la senyora Colau no em votarà a favor, això ja ho tinc claríssim, però aquests dos, que jo crec que tenen la clau de volta en molts casos, aquí és una lluita, diguem la veritat, entre 4, i a veure què fan aquests dos, no? Vostè no creu, jo abans li preguntava, no justament per aquesta qüestió, li deia si vostè no temia que li pogués passar el que li va passar a l'Ernest Maragall. Entenc que vostè pensa que davant d'aquesta dicotomia que s'està plantejant de si el votarien o no el votarien, creu que algú dels dos, com a mínim a última hora, sí que diria que sigui alcalde al Trias abans que arreglar-nos entre nosaltres? Jo crec que pot passar això, sí. Jo crec que és difícil que el senyor Ernest Maragall faci alcaldessa a la Colau, tot és possible, i jo crec que és molt difícil que amb tot el que s'han arribat a dir, el senyor Collboni faci alcaldessa a la senyora Colau si no guanya ella. Estem sempre... Sí, evidentment. Estem sempre si no guanyes. Jo crec que el que guanya, si la senyora Colau guanya, jo crec que ningú li traurà l'alcaldia. Jo crec que no guanyarà, jo crec que està molt clar que no guanya, perquè la tendència, més del 70% de la gent de la ciutat de Barcelona vol un canvi. Això és una xifra molt important. Més del 70% de la gent de la ciutat creu que aquest ajuntament en aquest moment està molt mal gestionat. Jo crec que és evident que es produirà un canvi. Es produirà un canvi i el problema és qui lidera aquest canvi. Jo, sincerament, jo crec que el canvi sóc jo. El canvi és Trias per Barcelona i per tant jo crec que nosaltres aconseguirem erigir-se amb les persones que farem aquest canvi.
Senyor Trias, quan arrencava aquesta campanya hi havia molta expectació per veure què passaria amb la seva campanya en relació amb el seu propi partit, per la seva relació amb Junts, pels suports que poguessin tenir. Està content de com ha anat aquesta relació i aquesta situació? Estic encantat, han fet el que els hi vaig demanar, es porten perfectes amb mi, m'ajuden amb tot, i per tant no puc estar més content, estic encantat. Avui no hi haurà ningú del seu partit que no formi part de la seva candidatura en el seu acte de tancament de campanya? Ho dic perquè avui a l'informatiu ho explicàvem, com que és el darrer dia, totes les forces intenten treure múscul polític. No hi haurà ningú, no, perquè... No, li pregunto, no ho sé. Perquè la candidatura és de Junts per Catalunya, de Demòcrates, de PDeCAT, de Més Moviment d'Esquerres, és a dir, la gent, jo soc de Junts per Catalunya, el Jordi Martí és de Junts per Catalunya, la Neus Munté és de Junts per Catalunya, és a dir, hi haurà molta gent de Junts per Catalunya, però hi haurà gent d'altres partits. Què és el que no hi haurà? Però refereixo a que no hi serà el senyor Turull, o no vindrà la Laura Borràs, o no sé si el senyor Puigdemont participarà telemàticament. Aquests no hi seran, perquè llavors obligatòriament seria obligatori que participessin els del PDeCAT, seria obligatori que participessin els demòcrates, això seria com una sopa de lletres que seria tan complicat, i jo dic, escolteu, oi que vam quedar que fèiem una candidatura que es deia Tries per Barcelona i que seria jo el que la liderés i que fes les coses, doncs el que fem és això. I hi ha gent que diu, és que vostè amaga les sigles. No, home, no, si jo explico que jo soc de Junts per Catalunya, no m'amago que soc de Junts per Catalunya, però és veritat que faig una candidatura una mica pal de paller, que consisteix en que tothom s'agrupi i, a més, em presento amb una voluntat de dir, escolti, vostè dubta, vostè no se sent prou representat per Junts per Catalunya, vostè no se sent representant per aquest, per l'altre, escolti, vostè vol que es produeixi un canvi a Barcelona, doncs ho té fàcil, voti Trias. Aquest és el missatge que jo dono. Voti Trias perquè sóc l'únic que pot produir aquest canvi a la ciutat de Barcelona. I això supera les sigles, això supera una situació, jo dic, escolti'm, anem a unes eleccions, anem a ser pràctics, anem a fer un vot, el que sempre s'ha dit, el vot útil. Jo demano el vot útil de la gent. Jo dic, escolti'm, no dubti més, A mi quan em diu, però és que Trias... Escolta'm, jo dic, escolta'm, tu què vols? Que es produeixi un canvi a la ciutat? Doncs, escolta'm, fes el que has de fer, que és votar Trias, que no et torni a passar coses estranyes que ja han passat en aquesta ciutat. Vostè deia ara que és una candidatura que supera les sigles. Recordo quan arrencava la campanya, que vam poder parlar també aquí al programa amb vostè, i vostè em deia, jo tinc via lliure, no?, per part del partit, justament, de Junts per Catalunya, per poder negociar amb qui calgui perquè em facin a mi alcalde. Entenc que això no ha canviat i es manté així. He fet el que he volgut, continuo fent el que vull. Això no vol dir no ser respectuós amb els altres, perquè això, evidentment. Això pot donar la sensació que ets un xulo, que vas... No. Escolta, jo escoltaré a tothom, però ho faré com amb la llista. Amb la llista he fet el que he volgut, he fet. Hi ha gent que diu, però vols dir això? Jo dic, sí, escolta'm. El dubte que pot tenir algun votant que el vulgui votar, senyor Trias, és d'acord, jo voto el senyor Trias i al marge de que jo em senti més o menys independentista, entenc que el senyor Trias podrà negociar amb qui vulgui perquè el facin alcalde amb ell. Sí, negociaré. Si és al revés, vostè... Sí. Però si és al revés, també tindrà mà lliure, és a dir, pot passar que vostè no pugui ser alcalde, però que s'hagi de decidir a qui es fa alcalde o a qui es permet que es faci alcalde. Si no sóc alcalde, doncs és bastant clar que em votaré a mi. Es votarà vostè mateix, segur. Sí, clar. I després no es quedarà a l'Ajuntament, que és l'altra cosa que havia dit que faria. És a dir, tot això no ha canviat. Això ja ho sap tothom, que jo, quan dic les coses, no les dic perquè sí. És una cosa que he meditat. Jo em presento per ser alcalde. Si no sóc alcalde,
escolta'm, jo no em quedaré 4 anys calentant una cadira. Escolta'm, si no sóc alcalde vol dir que, escolta'm, que la gent que està al meu costat ha d'agafar relleu. Que és el lògic, a més. Sí, no, i que més ho va explicar. No, tenia el dubte de si en aquest procés, vull dir, vostè faria aquesta passa al costat de manera immediata o hi hauria un procés de negociació en el qual voldria participar per veure com es conforma el pròxim Farem d'una manera immediata, malgrat que jo sempre dic que les coses fan d'una forma immediata, però jo no faltaré a les meves paraules. És a dir, si jo amb un grup faig un acord, doncs jo els acords els compleixo al peu de la lletra. Senyor Trias, vostè ha plantejat d'entrada 80 mesures pels primers 80 dies si sóc alcalde de la ciutat de Barcelona. Ha anat desgranant, evidentment, tot de propostes que tiraran endavant si vostè és alcalde en relació amb l'habitatge, amb la mobilitat, amb la neteja, amb la seguretat. Per on començarà? Pel diàleg. L'aposta més important és parlar amb la gent. Jo crec que una de les coses que ha passat amb aquest Ajuntament és que no es té en compte els plantejaments dels altres grups, malgrat demanar en minoria, que és el que li passa a la senyora Colau, no té la majoria absoluta, ha tingut un problema de que no parla amb la gent. No parla amb la gent fins a la situació tan estranya que amb el seu company de govern es tiren els plats pel cap perquè el senyor Collboni diu que, escolta'm, que ell no està d'acord amb el que fa la senyora Colau. És bastant sorprenent això a la vida. Jo mai havia vist una situació tan estranya com aquesta. Només s'entén aquesta situació quan no es parla amb la gent. És a dir, si tu no parles amb la gent, doncs es crea aquesta situació estranya, no?, que dius, escolta, és que jo no estic d'acord amb el que fa la senyora Colau, malgrat que estic governant amb ella. Jo dic, home, és molt fort, això, és molt fort. És que no parlem. Bueno, doncs, escolta'm, això és tremendo, és a dir, però no es parlen amb coses que és sorprenents, perquè el responsable de mobilitat de la ciutat són socialistes, i són socialistes i continuen governant, és a dir, i llavors diu, no, però és que això dels eixos verds que fa la senyora Colau, nosaltres no hi estem d'acord. Dic, però que no ho feu vosaltres? Sí, però no estem d'acord. Jo dic, bueno, doncs, escolta'm, això, bueno, és una cosa, jo dic, escolta'm, ha d'anar vostè amb un psicòleg perquè això no funciona, això no... Això es dona sobretot quan hi ha posicions autoritàries, dogmàtiques, que fan de que tu no escoltes amb la gent que governes. I jo crec que aquest és el primer punt importantíssim, és de dir, escolta, nosaltres haurem de parlar amb la gent per veure què s'ha de fer i què no s'ha de fer. Perquè, escolta, com que no traurem la majoria, doncs el primer que haurem de fer és saber que no podem governar com si tinguéssim majoria. Això és una cosa evident. I, per tant, has de parlar amb la gent i les decisions que es prenen, has de buscar consensos i has de buscar la manera de que la gent estigui contenta, de que estigui convençuda que el que fem ho fem bé. Diu, bueno, però és que això impedeix fer el que voldríem fer. Dic, és que, escolti'm, treballem per la gent. A mi, si m'elegeixen alcalde, m'elegeixen per donar resposta a les necessitats de la gent. I hem de veure quines són les necessitats de la gent. I la meva queixa, no? Fixis, l'exemple més clar és el carrer Consell de Cent, que a més vas a veure, li ha quedat la mar de bonic i la gent del carrer Consell de Cent estaran encantats. Però jo dic, això era el que volia la gent? Aquesta era la prioritat de la gent? Aquesta és la transformació de debò de l'urbanisme de la ciutat de Barcelona? És canviar el carrer Consell de Cent, fer-lo de vianants? Diu, està bé, sí. Jo dic, escolta'm, si ho hagués fet jo, els comuns estarien dient que el Trias està fent un carrer elitista. Perquè, a més, s'augmentaran els preus del carrer Consell de Cent. I dic, escolta'm, ens hem de sentar tots
i ser capaços de les transformacions urbanístiques que fem, fer-les ben fetes i que vagin endavant. I el que hem de fer, i el més important, és fer les coses a benefici de la gent. És a dir, la gent quin problema té? Pues hi ha diferents tipus de problemes. Hi ha un problema gravíssim, que és l'econòmic, els salaris que hi ha, que amb la inflació que hi ha i amb la situació que hi ha, doncs la gent no arriba. Per tant, nosaltres tenim un problema bàsic de que aquesta ciutat no es converteixi en una ciutat competitiva pels baixos preus que paguem a la gent. Hi ha un altre problema bàsic, i és que els salaris de la gent no es corresponen al preu de la vivenda, i per tant nosaltres hem de construir vivenda i ens hem de posar d'acord tots amb la vivenda. No ens podem continuar tirant pel cap, jo faré 70.000 vivendes, l'altre en farà no sé què, l'altre... Escolta'm, deixem-nos d'històries i decidim durant 15-20 anys què hem de fer amb la vivenda. Jo crec que això és bàsic, és un aspecte bàsic. I després nosaltres hem de fer una reflexió molt important de quina activitat econòmica s'ha de generar a la ciutat de Barcelona que sigui sostenible, però que permeti que la gent es guanyi la vida, que la gent pugui tirar endavant i que pugui tirar endavant això que jo deia, amb uns sous que siguin suficients perquè la gent visqui el millor possible. I aquests són els grans esforços. Després hi ha un problema que tindrem i tenim gent que no pot seguir. I la gent que no pot seguir, a veure si d'un cop entenem que tenim una riquesa d'entitats del tercer sector que tenen una voluntat pública i que són capaços de donar resposta a aquestes situacions, i ens hem d'apoyar amb ells. Ens hem d'apoyar amb ells. El Xavier Trias és el candidat alcaldable per Barcelona, candidatura de Trias per Barcelona. Avui és amb nosaltres aquí a Ràdio Estel. Farem una pausa molt breu per la publicitat, senyor Trias, és un minut, encara no, i continuem aquesta conversa i sumarem també l'Ivan Guerra, el David Miró i el Josep Maria Martí Rigau, que també tenen una pregunta, com a mínim pel Xavier Trias. Hi ha alternatives a pactes diverses. Vostè ha deixat clar que no pactarà amb Ada Colau, però té l'alternativa tant de Jaume Collboni com d'Ernest Maragall, o fins i tot els dos. Això vol dir que el procés s'ha acabat respecte al que va passar fa 4 anys? Tot això no té res a veure amb el procés. Això té a veure amb Barcelona. Barcelona hem de governar Barcelona. I per tant el que anem és a governar Barcelona. Si estiguéssim a la Generalitat, això seria una discussió diferent, no? Però estem a Barcelona. La qüestió és que només surt la independència per veure si algú em trenca una cama a mi. Però si no, no parlem d'això. Parlem d'una cosa que és fotuda i és com tirem el país i la ciutat endavant. Una ciutat que jo insisteixo que és la capital de Catalunya, i això té un pes important, que ha de ser la capital de la catalanitat, que té un pes important, i que aquesta capital té un problema molt greu, molt greu, molt greu en relació amb l'estat central, i és que no se li fan les inversions que necessitem i que mereixem i que seria obligatori que ens fessin. I aquesta és la nostra reivindicació, però a mi em trobaran amb una persona que lluita per la no dependència de l'estat central i per la no dependència de la Generalitat, perquè si la Generalitat et vol complicar la vida, també te la complica. Home, jo crec que és al·lucinant. Jo crec que és d'aquelles coses que dius, jo en política ho havia vist quasi tot. He vist sortir dels governs, que ho entenc. Dius, escolta'm, no ens entenem, hem de trencar. Ha passat amb els Junts per Catalunya, els hi ha passat amb Esquerra Republicana. No ens entenem, escolta'm, el nostre model social i econòmic és diferent, no ens entenem. Escolta'm, bueno, doncs trenques. Jo dic, home, això és històric, quasi. Això és una cosa novedosa, que suposo que la deuen tenir estudiada estratègicament, però que a mi em deixa molt sorprès. Jo crec que
Dius, home, això em sembla seriós. No, no em sembla gens seriós. No em sembla seriós. I la veritat és que quan se vulga pacte amb qui sigui, s'ha de tenir en compte que aquestes pràctiques no es poden fer. Diguem la veritat que el senyor Collboni ha fet una cosa pitjor, que no és aquesta. El senyor Collboni és l'inductor necessari i el que va fer i va aconseguir que el senyor Valls acabés votant l'alcaldessa, la senyora Colau. És a dir, això no és un invent innocent, és un invent per dir, escolta'm, traurem de la cursa, el traurem de l'alcaldia de Barcelona en el senyor Maragall. El que em sorprèn és que el senyor Maragall no estigui dolgudíssim amb la senyora Colau i amb el senyor Collboni. Tot em deixa sorprès, però, bueno, escolta, és la vida, així estem. A veure, posats, sí, bon dia. Dos partits estatals, els líders, no tanquen campanya a Madrid, em refereixo a Pedro Sánchez i a Yolanda Díaz, i venen a fer-ho a Barcelona. Això és una cosa insòlita. Potser hauria de ser més normal, però no havia passat mai. Això, com ho valora vostè? Realment és que aquestes eleccions es prenen... Les marques predominen sobre les persones. Sí, i això, per exemple, el senyor Maragall i a vostè, creu que els perjudica o els beneficia? Després tinc una petitota cosa també per afegir. A mi em va bé. A vostè li va bé? Sí, perquè jo em presento diferent. És a dir, a mi em va bé. A mi els líders dels partits que em donen suport a mi no venen. I, per tant, el tancament el faig jo. És vostè. Jo venc la marca Tries per Barcelona, que és una marca determinada que intenta ser pal de paller de molta gent. I jo dic, escolti, vostè dubta, voti'm a mi. Ja està, ben fàcil. Jo dic, escolti, vostè què vol, que continuïn els mateixos o no? No, jo estic en contra que continuïn els mateixos. Doncs ho té facilíssim, escolti'm, voti Tries i em presento així. Els altres es presenten voti socialista, voti comuns, voti... Bueno, és diferent. Persones al meu entorn que em diuen, si mai veus a Xavier Trias, pregunta-li, hi ha manera d'acabar amb les pintades que tant proliferen a Barcelona? Sí, no és fàcil. És a dir, quan jo vaig ser alcalde, fèiem una cosa que era netejar-les. És a dir, netejar-les. Hi ha d'haver una obsessió. És a dir, tu t'has de gastar calés netejant-les. No queda més solució. Has de decidir quines neteges, quines no neteges. Jo soc partidari que hi ha obres d'art, perquè n'hi ha, que no hem d'estar en contra d'això. Però això d'embrutar per embrutar, escolta, això ho hem d'acabar. I és evident que en determinades zones de la ciutat s'ha de prohibir taxativament de fer pintades sobre el patrimoni de la nostra ciutat. Això és un escàndol. Això és un escàndol. És a dir, i no et pots mirar-t'ho que no passa res. Doncs clar que passa. Això no pot ser. Això dona sensació de ciutat bruta i desendreçada. És a dir, quan diem que la ciutat està bruta, doncs un dels aspectes és aquest. Diuen, bueno, però què vols dir al dir bruta? Dic, home, que la imatge que dona la persona que ve, la persona que està a la ciutat, diu, ostres, com m'estan deixant la ciutat? Doncs no pot ser, això no pot ser, no pot ser. I això és una qüestió... El primer que has de fer és creure't que és així. És a dir, si tu dius, bueno, però això és normal, això que et pintin tot. Bueno, no és normal que et pintin tot. Escolta, m'has de dir, això no és normal, perdoni'm, no és normal. I això no vol dir que tu no puguis tenir una bona relació amb segons quins grafiters que el que fan és realment obres que en ocasions et poden incomodar, perquè poden ser obres de protesta, però que realment són obres d'art. Són el primer. I per tant, escolta'm, una forta abraçada. Jo
mantinc bones relacions amb el senyor Cirera, tinc unes bones relacions personals i li tinc inclús afecte, no? Però escolta'm, el senyor Cirera diu, jo poso com a condició, jo dic, home, escolta'm, però com podeu dir aquestes coses si vosaltres heu tingut un ministre que s'ha inventat que tinc 12 milions a Suïssa per destruir-me? Escolta'm, el primer que heu de fer és demanar-me disculpes i dir que el que va fer aquest senyor és una vergonya. Ja està. Vostè no hi seurà en cap cas amb el senyor Cirera si necessités el seu vot per ser alcalde, senyor Trias? No, és que no el necessito. La gent em fa preguntes. Vostè ara em fa una pregunta. No he dit si el necessités. Jo li he dit, si el necessités, no s'hi asseuria, si no li demana aquesta disculpa? No el necessito perquè per una cosa que és per al sistema electoral que tenim. El sistema electoral que tenim, si ningú suma 21, és alcalde la força més votada. Després ens podem sentar al cap d'uns dies, quan sigui alcalde, ens podem sentar i em sentarem tots per veure com gestionem i com fem anar endavant la ciutat i perquè la ciutat funcioni. No? Això és una altra cosa diferent. Però això ja em va passar en el 2011. Escolta'm, jo no vaig rebre els vots del Partit Popular i en ocasions el Partit Popular em va votar a favor moltes coses, però no perquè féssim cap acord estratègic, sinó per sentir comú, que és el que passa a la vida, és a dir, hem de gestionar la ciutat, hem de gestionar el dia a dia de la ciutat. Hi ha coses que estarem d'acord, hi ha coses que no estarem d'acord. Tenim punts de vista diferents, escolta'm, però hi ha coses que no passaran, és a dir, jo no necessito els vots del Partit Popular per ser l'alcalde. Senyor Trias, per cert, una darrera qüestió només, per fotografia, perquè a l'Ajuntament de Barcelona hi ha passat una cosa, fins ara, que és que Vox no hi és. Sí. Amb aquestes eleccions municipals, amb les enquestes que vostè pugui tenir, amb aquestes que diu que li continuen donant, evidentment, perquè és la seva responsabilitat, als seus assessors, vostè creu que l'Ajuntament de Barcelona, al marge de que sigui alcalde, com a composició, hi haurà l'extrema dreta a partir d'aquest diumenge? Jo crec que no. Ara, si és, doncs hi serà. És a dir, això no és una decisió meva, això és una decisió... No, però li pregunto pel que està veient. Això serà una decisió dels ciutadans? Jo espero que no. Ara, escolta, pot passar, a la vida pot passar de tot. Escolta, ja hem viscut de tot. Pot haver Vox, i pot haver la CUP, i pot haver... Em cau més simpàtica, no tinc res a veure, però em cau més simpàtica la CUP que Vox. Vox a mi em posa una mica nerviós, però, escolta'm, si surt he de deixar d'estar nerviós, perquè formaran part del consistori i, escolta'm, el consistori, jo sempre dic que hi ha coses que als ciutadans se'ls estranya i no ho entenen, i jo crec que alguns alcaldes no ho entenen. Un alcalde ha de ser capaç de relacionar-se bé amb tots els caps de llista, tinguin l'opinió que tinguin, i hem de ser capaços d'aquest plantejament meu, que no tothom entén, de dir, escolta, jo ja ho dic ara, escolta, la senyora Colau, si jo la guanyo, una de les primeres coses que faré serà tornar a anar a dinar amb la senyora Colau. Perquè una cosa és la lluita per aconseguir l'alcaldia i una altra cosa és que nosaltres hem de fomentar d'una manera important les relacions personals entre nosaltres. Sapiguem que tenim idees diferents i sapiguem que competim i que no aplicarem el mateix, però evidentment hi ha una cosa que és bàsica en la vida i és saber estar i saber tenir unes relacions correctes entre nosaltres.